bé. Deixa'm passar. Escolti'm, fora! Fora, home! Oriol, què és tota aquesta gent? És fantàstic, no? Venen a oferir-se per formar part del nostre govern. Aquest noi que es diu Jaume... El Josep. Bueno, si vol, li he promès ser el meu secretari general quan jo sigui conseller. T'has tornat boig? No es poden prometre càrrecs al primer oportunista que truca a la porta. Però mira, té el carnet del partit. Fet la setmana passada, Oriol. No podem donar càrrecs si abans no han passat el test d'autenticitat convergent. El test d'autenticitat convergent? Hòstia, com mola, no? Continua la frase. 16 jutges... D'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Molt bé! Home, escolta'm. No, no, si fos un socialista del Baix Llobregat, no l'hagués sabut, És diumenge i has d'anar a fer un míting a una calçotada popular. Quina roba et posaries? Una cosa informal. Una caçadora de pana. Pana? Sabries dir-me el nom de l'alcalde de Sant Cugat? Sí, tot i que no te'l diré ara. Tot i que podries pensar que no el sé. Tot i que és absurd. Tot i que Sant Cugat és maco. Prou! Tot i... Tanta conya amb el tot i que m'està fotent histèric. Marxa d'aquí. Amb què aniries a una illa deserta? A. Pilar Rahola. B. Shakira. Però burro, que és una dona, Per això pregunto. Té més morro. Xicota, Escolta, no, per ser un alt càrrec convergent no es pot tenir la pell tan fina, defineix-me amb 3 paraules Joan Puigcercós. I Maria... Perfecte, xicot. Ens has demostrat que ets un convergent de soc arrel i el més capacitat per ajudar-nos quan siguem al govern. I això vol dir que podré ser secretari general quan l'Oriol sigui conseller? Sí, però qui t'ha dit que l'Oriol seria conseller? Que no. Perquè tu, a la Conselleria de Sanitat, et faria patxoca? Parlem-ne. Parlem-ne. Escolta, tu, que jo soc militant de Convergència i es quedaria 5 anys, Home, oportunistes!